Kilòmetre0.cat i Jaume Camproví, us presenten la sarsuela. Avui farem un agermanament Blanes-Sitges, passant per Barcelona, ja que el nostre plat és barceloní. Som a la peixateria Valls de Blanes i com tenen la llotja a pocs metres, el peix és d'allò més fresc. I hem encarregat el peix per a fer una sarsuela per a 6 persones. Un encàrrec que tenia netejat, que ara te'l netejaré. Vale? Els 6 talls de gat, que són preciosos. El lluç i les veneres. Les 4. Me vas dir 20. Que bé. Ja ho tenim tot. Al passeig de dintre hi ha el mercat com tots els dies i cada dia hi ha menys pagesos que s'hi dediquin. Ja n'hi ha prou? Anem a fer el fumet. Posem una mica d'oli i saltem el peix. I posem en fred. En fred. Tallem el porro i la pastanaga. Qualsevol manera. I saltem el peix. I una mica d'àpid. I ho barregem. En comptes de sal, la Montse i la Júlia hi afegeixen aigua de mar. Així que de moment no el salarem. Ja està, després ja ho podem nosaltres fins que ens conveni. Estarà boníssim, això. I una mica més de natural. I afegint també el llorer. I ho pebrem. I ja preparem el peix i el marisc. Aquí ho tenim tot. A veure, aquest peix té molt bona pinta, però ens ho acabarem tot, com us sembla? Sí, som 6. Som 6. A mi el que em fa enveja és que els vostres delantals són més macos que els Ah, però vinga. Sí, perquè els teniu amb el vostre nom i tot, el meu no. No, però el teu així es queda... No, els vostres són molt més macos. Avui jo crec que dinarem molt bé, perquè el peix aquest té una pinta excel·lent. Fantàstic. Doncs vinga, Va, i no pateixis per el davantal, ja ho arreglarem. ja ho tenim tot a punt i som-hi. Prenem una mica del fumet i el posem en una cassola. Aquí obrirem les cloïsses i els musclos del delta. Vinga, cap a dintre. Si no obrir una miqueta... Ja toquem els musclos. Els musclos triguen menys el grexe. Ja estan pràcticament tots oberts. Potser n'hi ha algun que no s'obrirà, veurem. Aboquem el caldo de les cloïsses i dels musclos al fumet. I tallem el calamar. No sé si a fora hi ha vegades els estris de fusta, els deixo allà, sota, de través. I llavors... Retornem el peix i el marisc que no necessitem a la nevera. Posem la ceba trinxada a la paella i la salem. Però tu el confites o el caramelitzes? Jo caramelitzar potser no cal. No cal, oi, per aquesta recepta? Jo confitaria i prou. Tomàquet s'ha de ratllar, ara donarem feina a en Jaume perquè ens arregli el tomàquet. Eso. Vinga. Vinga. Té més tomàquets.
Bueno, ara ja us... La cuina d'una altra. Sí, a veure, cuinar la cuina d'un altre és sempre, no és que sigui difícil, és que no estàs habituat. A la teva cuina tens el teu ordre, les teves coses, igual que com ella ve a casa. Què en teniu que dir d'aquesta cuina? A veure si no critiquem. No, la cuina és No fantàstica. ens has entès. El que passa és que amb dues cuineres com va, aquestes, vinga, la ja. Júlia i la Montse, home, queda una aquí a segon terme. No ens facis la pilota, que tu que vols és aquí menjar bé avui. La ceba necessita el seu temps. I quan ja està confitada, hi posem el tomàquet. Però a mi no m'agrada mai deixar les salses amb farina. No m'agrada mai, no m'agrada. M'agrada més amb... Passa'm la sal, Jaume, sisplau. La sal, sí. M'agrada més... El romaní, la farigola, Sí. això ja tinc dada quan són frescos. Els olis essencials es concentren quan es sequen. Se seca. Jo l'altre dia hi ha una senyora aquí a la plaça que... Hi posem 2 fulles de llorer. Si no són seques, 3. Hi posem un raig de vi blanc o de brandi. Sí, més. Sí. Sí, perquè també té perfums, Sí. també hi deixa Exacte, i deixa aroma. El fumet ha estat de 20 a 30 minuts i ja el podem colar. Al sofregit hi afegim l'all picat. Hi posem pebre negre o blanc i pebre vermell. Jo el sofregit el dono per fet perquè aquí a l'oli es separa del tomàquet, veieu? Doncs és el punt. A la sarsuela. Ara traurem el peix, l'aixuguem i l'enfarinem. Bon raig, Sí, Ben bé. sí, ja està aquí. Crec que sí. Un bon No deixa de ser ravioli. 6, tot és multiplicat per 3. Eixuguem el Tu els peix pots anar salant i posant allà. Bueno, s'han d'enfarinar. Enfarinar, sí. i el salem. I el pebrem. I l'enfarinem. Passem el peix per la farina retirant-ne l'excés. Quan el paladar s'acostuma a poca sal, Sí, continua sent igual de bo. jo fa molts anys que quan faig petxuga o faig el que sigui, la salo quan la surt de la planxa i només per la part de sobre. Sí. Així, quan talles el primer tall trobes la sal, però sota no n'hi ha i t'has posat la meitat. Sí. Fa molts anys. Quins talls de peix, oi? Que guapos. Això ho tallem perquè no se'ns barregi amb el peix i el plat ens quedi ben presentat. Fregim les gambes de blanc. Moltes mans. Eso está bé. Jo l'últim que vaig fer, després per rodar, no vaig fer amb la meva mare. La meva mare l'acabava amb... Aquests camarlans de blanes boníssims. Pescats d'ahir. Fregim els escamarlans. I tot seguit, les rodelles del calamar. I ja les retirem. Aquesta cassola és molt còmoda, per sarsuela, Jaume. Sí, oi? Sí. Que ha de ser ample. No, no és una mida Que ideal. es vegi tot. Perquè 6, però per 8 també val, eh? Sí. Fregim un tros de pa per a posar la picada. Però no podria treure petit. Al morter hi posem all, sal i piquem. Fregir més fins que quedi com un picat hosti.
Agatxets. Això és diferent. I afegim el julivert. Encara, ja farem una mica. I afegim les ametlles i les avellanes i hem aprofitat per a posar-hi el safrà. Retirem les fulles. I afegim la xocolata. I com el sofregit ja està cuit, el triturem. Amb una mica de fumet, esclar. Posem una mica de fumet a la picada i barregem. Ei, ens havíem oblidat del pa torrat. Me sento important. No cal triturar més, no, Jaume? No. Eren dos. Està perfecte. Se faig a penjar aquesta història, que què té? Els cuiners són aliens al món exterior. Al final hi ha sa palomera de Blanes. Ja comença a ballar, ja podem anar-hi posant el peix. I fregim el peix. Avui dinarem de luxe. I aquí La pomes. això Tomba i tomba, no? No, que anem a Quin vols que fa? Ja està. És increïble. sí, són grans, són grans. Salut. Retirem l'oli sobrant de la cassola. I retirem una clova dels musclos. I retornem el sofregit ja triturat a la cassola. I li afegim el fumet. Una miqueta de ja farem. Vale, ja està bé. I tastem el punt de sal. Per mi pot ser. Vols posar més sal? Una mica més de caldo, després ja s'espessirà una mica. Maruja s'ho que es desfà més, eh? Jo primer posaria el rap. Doncs el rap. Primer el rap. I el caldo alegre, alegre, eh? Sí, és menys no que era la cassola. Si no hagués estat Però pots tenir-ho fet al dematí i escalfar-ho i enfornar-ho. No és que fa la sarsuela el dia abans, eh? I la reposa. I retornem al llaurí. Aquestes són les fulletes que havíem tret abans. I ja hi podem posar la picada. Serà tot això. Com ho veus, això, Jaume? Jo ho veig perfecte. Una bona sacsejada i ara ve de xup-xup i s'espessirà tot això. Sí. L'aroma és... Se sent el llorer, se sent el safrà, se sent el sofregit. Sí. Impressionant, l'aroma, eh? No pot la cullera que tinc. Adéu, vosaltres, eh? Estic aquí. Ho fas molt, mira.
Posem els musclos i les cloïsses, els escamarlans i les gambes, I les gambes. i el tindrem 5 minuts al foc. Ei! Ja ho tenim. Això està ja súper. Cap a dins. I l'enfornem 5 minuts més. Perfecte. Uau. Feta, feta. 1, 2, I aquí el tenim. I el deixem reposar uns minuts. Ens ha quedat una sarsuela supermaca, superbona. Boníssima. Amb unes ganes de sucar pa. Això està... Esperem menjar-la tota, no quedarà res. No hi ha res millor que cuinar entre amics. Una sarsuela a 6 mans, poca broma.